Neu, neu i més neu és el que hem viscut durant tot el dia d'avui al Camp Nou. Una neu que, a mesura que passaven les hores, ha anat quallant, fins a convertir les instal·lacions de l'estadi barcelonista en dignes d'un paisatge alpí. Com això passa molt poques vegades a la vida, us convidem a que ens seguiu per un tour ben especial, un tour pel Camp Nou, passat per neu. Ni gespa verda, ni explanada asfaltada, ni seients vermells. Tot passat per neu. Un paisatge que ha sorprès a turistes i locals. Els primers perquè Barcelona no està dins dels destins concrets de neu i els locals perquè pocs recorden una nevada d'aquesta magnitud. Passejar en aquestes condicions pel Camp Nou és tota una experiència. Entrant per l'accés número 7, corresponent al carrer Arístides Maiol, s'obre davant nostra l'explanada de l'estadi només poblada per cotxes i arbres que veuen amb resignació com els constants flocs de neu els canvien de color. Els colors blaugranes ondegen malgrat el fred i la neu amb força delimitant el territori barcelonista, en el que cada vegada costa més trobar pams sense neu. El terra que porta el Palau Blaugrana s'ha convertit en una catifa blanca que delata tot el qui la trepitja. Algun turista aprofita per immortalitzar la seva estada nevada al Camp Nou, mentre que alguns empleats fan improvisades bromes a les immediacions del Palau. El gruix de neu, cada vegada major, cobreix i amaga les diferents estàtues i mobiliari de les instal·lacions de l'estadi, transformant-lo en una pista de joc pels més atrevits. És el cas dels residents de la Masia, qui, veient els seus respectius entrenaments suspesos a causa del temporal, s'han calçat botes, gorres i guants per sortir a fer guerres de boles de neu al camp de futbol alguns, i d'altres, més creatius, per construir un ninot de neu. Amb neu, neu i més neu és com començàvem i és com acabem. En un dia que de ben segur recordarem durant molt de temps.